Bé, en aquests moments doncs estan disputant les finals, sisplau, les finals de la categoria Alabi de tot el torneig de vòlei. En pantalla tenim amb l'equip groc les Abelles contra els Cracs 2000, que en aquests moments estan guanyant 3-6. És el primer joc de tres jocs. El millor de 3 jocs, doncs, serà el guanyador. Treu Oliu. Recula Joan. I pilota que va fora. Punt per Mega Cracs, els Cracs 2000. 7, el segon joc. Segon joc, el primer joc, doncs, a favor per a les Abelles. Punt pels Cracs 2000. Molta animació, molt públic i molt d'ambient de vòlei aquí al camp annex a les instal·lacions del Club Esportiu Navàs. Pilota fora, pilota fora, pilota fora. 12-15. No passa la pilota i empat a 15. Empat a 15 al marcador. Setze a 15 a favor de Cracs 2000 per empatar el maig si arriben a 21. Disset, 19. 18, 19, Cracs 18. Una passada, 20-18 a un punt de partit. Un punt que pot valdre una copa. I pilota que va fora, doncs, campions les Abelles. Aquest any, doncs, campions les Abelles amb la derrota. Amb la primera derrota, doncs, de tota la setmana que han portat a vòlei els Cracs 2000, doncs, que han lluitat de valent, però la sort avui s'ha anat en avantatge per les Abelles. Bé, doncs a continuació la final de l'infantil, amb uns 10 minuts de retard segons la oficial, i la disputaran els equips SNK contra els escrotaires. Bé, SNK doncs tampoc ha perdut cap partit en tota la setmana. Ja veurem doncs quin match es pot disputar. També hi ha 3 jocs i el que estigui millor de 3 jocs. És a dir, que si un guanya 2-0, doncs ja es dona per guanyat. Bé, primer punt a favor de l'SNK. I ara pels escrotaires. Esmaixant a davant de la xarxa. Treu el Toni. Passa la pilota al camp contrari.
I un per l'altre se la deixa i a punt per l'SNK. Vint a 12, ha salvat el punt a l'últim moment del primer joc. Amb l'avantatge de l'SNK, 20 a 13, ara comença a remuntar els escrotaires. Pilota amunt, mitja esmaixada, la deixa fluixa i primer joc. Hi ha invasió que tothom entra a la pista. Bé, els SNK anaven bastant endarrere i han fet una gran remuntada, deixant el marcador empatat a 11. Miqui, quedeu-se darrere, no aneu a tapar barret. Treu l'SNK. I punt, avantatge per l'SNK, 12 a 11. (14-17), han tornat a remuntar els escrotaires i ha de Jadar col·locant la pilota on no podien arribar. Trobant els SNK directament a fora. Pilota a favor dels escrotaires en punt, 15-18 a favor dels escrotaires. Recepció correcta. Passa la pilota a 3 tocs, anar buscant l'espai i punt, buscant el forat, l'han trobat i punt que puja per l'SNK. Tot sorpresa el marcador, ja que els escrotaires han igualat el marcador, 1 a 1. Serà l'últim joc definitiu. Arnau, va!
15-14. 15-15, més igualtat impossible. 6 punts, doncs, per decidir el finalista i el guanyador. Un espectacular. 7-17, a favor, 9 punts. Més igualtat i més competitiu, ho haguéssim volgut buscar el resultat. Bé, doncs veiem aquí tota la panoràmica dels nens ja disposats a recollir doncs, el record i els premis i els trofeus ja preparats, tercer, primer, segon i primer, en mans del regidor i de l'alcalde Jaume Casals. La primera, tingueu clar que el més important és participar. La segona, tingueu clar que jugant aquí esteu aprenent molts valors de treballar en equip, i això és molt bo. Esteu barrejant els nois i noies també, i això és molt bo, anar endavant. La tercera, que seguiu potenciant l'esport base. Això és vital pel futur de tot el jovent d'aquest poble. I la quarta, jo fins fa poc estava treballant de professor i a vegades sortia al pati a jugar amb alumnes, a Boda i també algun cop, tenien 16 i 17 anys i sincerament feu tots molt més bé que ells. Enhorabona. Amb un bon 11 inicial vull guanyar 3 punts de glòria per la porta principal, entrar als annals de la història. I és que en temes de lligar, bé que es pot perdre una lliga si no està tot estudiat, si la tàctica fa figa. De porter per parar els gols em posaré una cuirassa per si d'entre naps i cols va i m'enduc una carbassa. I una defensa de 4 amb centrals ben contundents, la prudència i la paciència imperant en tot moment. Si les coses van mal dades penso planta l'autobús, 4 frases mal comptades i que passin els minuts. Olele, olala, un shawarma amb tu és el millor que hi ha. Olele, olala, sisplau poco picante que no puc suportar. I em reservo a la banqueta un parell de melodrames, fan a l'esquerra i la dreta, són els típics trencacames. I de 4 caixa o faixa, un accent agironat, donaran joc les ve baixes que m'esforço en remarcar.